70 anys d'història. L'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya celebra aquest aniversari amb una temporada carregada de grans obres simfòniques i corals, música anglesa i homenatges a Britten i a Shakespeare. Tocarà amb directors de primer nivell, com ara Emmanuel Cribin i Andrew Gurley, i amb músics de renom, com la violoncel·lista Natalia Goodman i les pianistes Katia i Marielle Lebec. La temporada passada es va tancar amb una exitosa gira per Àustria, Croàcia i Eslovènia. Creiem que aquest és un camí de valorització i, de, en certa manera, de mostrar al món que l'orquestra, la nostra orquestra, és capaç de competir amb les principals orquestres del món. Aquesta és l'ambició que nosaltres tenim. L'orquestra és bàsicament sinònim i ha de ser sinònim de futur musical del nostre país. Necessitem entitats, una entitat com aquesta orquestra, i necessitem orquestres que l'envoltin, de caràcter privat, de caràcter mixt, amb el suport públic i de més. Una de les novetats d'aquesta temporada és la creació d'una nova modalitat d'entrades a preu més assequible. Aquesta temporada, més que mai, mantenim preus, no pugem preus de cap entrada. No hem repercutit la pujada d'arriba als abonaments. És el mateix preu que l'any passat, establert abans de la pujada d'arriba. I una novetat, hem creat una nova modalitat d'entrades a 10 euros per tots els concerts. Entre els concerts programats per a la nova temporada destaca el de la festa de commemoració del 1714, que es farà l'11 de setembre sota la direcció de Xavier Puig.